Hola, me lleve la mascareta. Yo voy a comenzar diciendo que sin personas pueden cambiar el mundo. Sin personas pueden cambiar el mundo. Una persona sola es un tema muy difícil. Dos personas a solas también es complicado. Pero entre sin personas pueden cambiar el mundo. Si hacemos una mirada, una ullada a los cambios más radicales que ha habido, últimamente, han sido 4 o 5 personas las que han cambiado realmente el mundo. Això és el que nosaltres ens plantejàrem des del Val fa pues, ara any i mig aproximadament, en aquestes nits de confinament que estaven tots allí pues, diguent, on va això? Com hem arribat a això i a on anem a terminar? I ens donarem compte que realment aquest propòsit que teníem ja assolit, que és la cura del sol, de mantenir el sol en vida i ben nutrit, era algo que tenien que fer-ho més extensiu, tenien que fer-ho més gran. I això farem, ens juntarem 5, anarem a l'Ajuntament i li direm que volem compostar. I l'Ajuntament ens digui, perfecte, anem a fer-ho junts. Entonces, d'una forma paral·lela al seu servici de replegada de FEB i de residus, nosaltres ficarem un contenidor dedicat al compost només per a residus orgànics que se'n vingueren a la nostra compostadora. Doncs nosaltres ahir tirem els residus orgànics domèstics que es duen les persones que estan en el projecte. L'Ajuntament ens facilita triturat. Triturat, que això ve de les podes. O sigui, no hi ha que comprar res de fora. Això és dels espacs. En tot això ho compostem i traguem compost. Això és or. Això és or per a la regeneració del sol. Nosaltres apostem per una vida regenerativa. Ha arribat un moment que ja no es tracta únicament, no sé, quan es parla d'agricultura ecològica, tot això està molt bé, perfecte. Però hem arribat a un punt que no és prou. No és prou. Fa falta tornar-li al sol allò que li hem estret durant tant de temps. I això és el que estem fent. Aleshores, nosaltres això podem fer en el Val. Ahí teniu el valcircular.org on està tot el que hem fet i hi ha moltes coses, hi ha un canal de YouTube, hi ha canals de Telegram, de tot el que estem fent. Encara som poquets, som 150 persones compostant, en els grups estem 50-60 persones, en el club de comunicació. Però per a canviar realment el món fa falta més persones fent el mateix en altres llocs. Fa falta que 5 persones aixin al Màssera diguin anem a canviar el món i s'apropen a l'Ajuntament i li diguen escolta, volem compostar col·lectivament i anar a fer-ho. I fa falta que 4 o 5 persones en Paiporta que ja ho han fet s'apropen a l'Ajuntament i diguen escolta, volem canviar el món, volem compostar col·lectivament. Es tracta de fer, hacer en castellano, to do en anglès, zeller en rus, com vulgueu, hacer. Anem a deixar de planificar i de mentalitzar i tal, i anem a fer, realment. En això, quina és la idea? La idea és que cada grup de persones vaig a crear la seva comunitat, vaig a crear una comunitat en el poble que toca i ja després es ficarem en xarxa. Per això hem creat una marca paraules que es diu Pobles Circulars per a través d'aquesta marca facilitar tots els elements que nosaltres tenim, que són un llibre blanc en tota la fulla de ruta de lo que hem fet, una guia de compostatge, materials diversos de formació, etcètera, etcètera, completament, gratuïtament, per a que siga possible realment que 5 persones d'un poble puguin canviar el món. I el vostre poble, estan aquestes 5 persones?